dia a tothom. Moltíssimes gràcies per haver vingut. És un goig sempre, no?, compartir una estona amb tota la gent, no?, que esteu a primera línia, tota la gent del món local, i més en aquest entorn tan fantàstic. Bé, avui farem una jornada dedicada, com veieu, a presentar-vos el catàleg de serveis de cultura. Començo presentant a la taula, en aquest sentit. Tenim el Pau González Val, que és el futur diputat i president delegat de l'àrea de cultura de la Diputació. Estem en tràmits per poder fer-ho, esperem que el plenari de febrer s'acabi materialitzant, però ja ens semblava que era important que el Pau prengués, no?, aquest relleu del Jordi Martí, que, com sabeu, ha marxat al Ministeri de Cultura de Madrid a fer de secretari d'Estat, i per tant no, el Pau ja agafarà les plenes funcions un cop sigui nomenat diputat. I també tenim el Daniel Granados, que és assessor de la Diputació i delegat de Drets Culturals en aquest sentit. És per mi una de les màximes veus, no?, en aquest aspecte. I us el presento des d'aquest punt de vista perquè avui el tema dels drets culturals veieu que en parlarem bastant i que volem, no?, explicar-vos també en aquest sentit quina és la nostra línia, la línia d'aquest mandat de la Diputació de Barcelona en aquest àmbit. I jo sóc la Mònica Mateo, sóc la coordinadora, faig de coordinadora de l'àrea de cultura, i espero que, no?, tinguem algunes relacions bilaterals amb vosaltres al llarg d'aquest mandat. La jornada d'avui, com us deia, començarà, no?, amb una benvinguda del Pau. Seguirem amb una petita exposició masterclass, no?, que li dic jo, sobre els drets culturals. Vaya pressió t'acaba de poner. En relació als drets culturals, un cop el Dani acabi aquesta exposició obrirem un torn per si teniu preguntes, consultes o el que considereu, per després passar, no?, a l'explicació del catàleg. La gerenta de serveis de biblioteques i la gerenta de serveis de cultura us explicaran els recursos de les dues gerències en aquest sentit. També obrirem un torn per si necessiteu algun aclariment al respecte. Per suposat, les reunions, consultes bilaterals, tantes com calguin, des d'aquí fins que tanquem les peticions de catàleg. I finalment, tancarà la sessió l'Aida Llauradó, que és la nostra diputada adjunta de Cultura, que tenim aquí sentada a primera.